Les principals organitzacions professionals agràries de la Comunitat Valenciana, l'Associació Valenciana d'Agricultors, la Unió de Llauradors i Ramaders i la Unió de Xicotets Agricultors i Ramaders del País Valencià llancen de manera conjunta un missatge molt crític a l'Entitat Estatal d'Assegurances Agràries, ENESA, òrgan dependent del Ministeri d'Agricultura, i a l'Agrupació Espanyola d'Entitats Asseguradores d'Assegurances Agràries Combinades, Agroseguro, per no ajustar l'assegurança del quequi ni a la realitat vegetativa del cultiu ni a les necessitats reials dels agricultors. El sector productor valencià retrau especialment la negativa que acaba de contestar ENESA i Agroseguro a la seva reivindicació de prolongar del 20 de febrer, que dicta la disposició vigent, fins al 31 de març, el període de contractació de l'assegurança del quequi. Segons recorden les tres associacions, l'actual data resulta excessivament prematura perquè molts productors encara no han cobrat les liquidacions de l'última collita a causa del retard del pagament per part de determinats operadors i perquè en aquests moments encara hi ha nombroses explotacions on no s'ha finalitzat ni tan sols la labor de poda, la qual cosa evidentment dificulta la previsió d'un aforament de producció a assegurar. En una breu missiva, el director d'ENESA, Miguel Pérez, rebutja un canvi en la data de contractació, alegant que es produiria un solapament del risc amb el període de subscripció. No obstant això, les organitzacions agràries constaten que en altres assegurances sí que es dona aquesta circumstància sense major problema i destaquen l'exemple de la cobertura dels cítrics davant del rec de pedra i el termini de contractació de la qual no acaba fins al 15 de setembre, és a dir, en un moment molt més flexible en el qual el productor ja pot efectuar una estimació aproximada de la seva producció. El sector augura que si ENESA i Agroseguro manté les seues traves i la seva falta de sensibilitat cap als productors, aquest factor, unit a uns altres, com la greu crisi de rentabilitat que travessa el cultiu del caqui i les restriccions de mobilitat derivades de la Covid-19, podrien ocasionar un descens en els nivells de contractació de l'assegurança del caqui, on, sense dubte, el principal damnificat d'això seria l'agricultor. A Basaja, la Unió i UPA País Valencià agraeixen i elogen la mesura que la Conselleria d'Agricultura ha pres, per la qual totes les pòlisses que els associats subscriguen a través de les seues organitzacions professionals agràries es beneficiaran d'una subvenció addicional del 20%. Les tres associacions valoren aquesta iniciativa del Departament Agrari de la Generalitat, que pretén enfortir la vertebració del sector i incentivar la relació dels agricultors i ramaders amb les organitzacions agràries, que són, en definitiva, els seus legítims representants.